les Ares. Un pla de cures estandarditzat és una síntesi estructurada del procés de prestació de cures en un àmbit poblacional o grupal i en funció del motiu d'atenció, que les infermeres personalitzen ajustant-lo a la situació concreta de cada persona atesa per tal d'ajudar-la a assolir els millors resultats de salut i autonomia. La normalització de la pràctica assistencial contribueix a introduir la cultura de la pràctica basada en l'evidència per establir estàndards de qualitat i de seguretat clínica, fruit d'un ampli consens professional per aconseguir millorar els seus procediments de treball i els serveis de salut. Quan neix? A finals dels anys 80 s'elaboren els primers manuals de procediments d'infermeria. L'any 1992, l'Hospital de Bellvitge inicia un projecte de pla de cures amb la informatització de les cures a pacients hospitalitzats. El 1995, els hospitals Germans Trias, Verge de la Cinta i Vall d'Hebron comencen a implementar els primers plans de cures estandarditzats. La resta d'hospitals de l'Institut Català de la Salut, ICS, actualitzen els registres infermers, els protocols i els procediments de cures. L'any 2005 s'estableix el Pla Estratègic d'Infermeria d'Hospitals X-2005-2009 amb tres línies de treball: expertesa clínica, context organitzatiu per la prestació de cures i harmonització d'estàndards. En el període 2006-2012 comença el desplegament d'estàndards de cures, ARES, per pacients hospitalitzats en centres de l'ICS. Es posen en marxa els primers pilots i es desplega a tots els hospitals de l'ICS. Entre el 2013 i el 2017 es publica plans de cures estandarditzats per a malalts hospitalitzats i es fa el desplegament ARES a centres hospitalaris i sociosanitaris d'altres proveïdors. S'inicien els projectes satèl·lits de l'ARES, Sirena, simplificació dels registres i la navegació, i Vida, vigilància i identificació del deteriorament agut. Es redissenyen les eines del pla de cures a l'Estació Clínica d'Atenció Primària, ECAP, i es dibuixa l'estratègia per iniciar el projecte a l'atenció primària ARES, Atenció Primària ARES AP. En el període 2017-2019 s'inicia el desplegament d'ARES, Atenció Primària. Entre els anys 2020-2022 es publica Plans de cures estandarditzats per a persones ateses en atenció primària. Es fa el desplegament ARES AP a tots els equips d'atenció primària. Es desenvolupen els projectes satèl·lit ARES, integració de petit maquinari IPEMA, el projecte redisseny del pla de cures i millora dels resultats evolutius replà. Inici de l'ARES a urgències a l'Hospital de Bellvitge. Les dades principals d'ARES als hospitals són 18 hospitals i o centres sociosanitaris, 18 infermeres superusuàries, 1.150 plans de cures. 1,2 milions de persones hospitalitzades se'ls ha cuidat amb un pla de cures. I a l'atenció primària, les dades més rellevants són 471 equips d'atenció primària i altres unitats d'atenció primària, 27 infermeres clíniques territorials, 189 plans de cures, 3.400.784 plans de cures oberts a persones ateses a atenció primària. Quin és el futur? S'estan duent a terme projectes satèl·lit ARES conjunts entre hospitals i atenció primària com el PREALT, de continuïtat de cures o l'harmonització dels estàndards de cures en la prestació d'ajuda per morir, PRAM. Però no s'atura aquí. En el futur proper, i més llunyà també, l'ARES vol arribar als centres d'urgències d'atenció primària, a l'atenció a la salut sexual i reproductiva, a les àrees de malalts crítics, d'intervencionisme i de pràctica avançada. En paral·lel, 15 hospitals de diferents proveïdors de salut a Catalunya estan considerant o ja han formalitzat el seu interès per incorporar-se al programa ARES. Fins ara, l'ARES ha garantit als pacients dels CAP, dels hospitals i dels centres sociosanitaris la millor assistència infermera possible des de i per a una prestació de cures més efectiva i segura per les persones ateses i les seves famílies.